sobretot nens, pares i avis, es van presentar el passat diumenge al Centre Cultural de Cardedeu per veure l'obra La nana Bonil de Menja Malsons, un personatge popularment conegut en un espectacle de Nona Ascensió obert a tothom. Que no ens hem separat, ella remena que remenaràs i jo canto que cantaràs. La companyia de teatre Charlie Trama, també coneguts per fer espectacles de màgia familiar, presenten un espectacle infantil basat en els contes d'Agustí Ascensió i Mercè Companys, on la nana Bonilda ha de buscar refugi per desfer la maledicció de la bruixa. Ui, quina farol! Ui, quin pudor! Doncs aquesta obra és un dia de la nana Bonilda. Arriba a casa, es li explota l'olla perquè hi ha una boira molt estranya a l'ambient que no deixa que pugui cantar el llop, llavors se'n recorda del càstig de la bruixa, i és a partir d'aquí que es desenrotlla tota l'obra per aconseguir una casa, una olla i poder tornar a somiar, a xuclar amb els sons. Ho farem amb una olla normal. Cuiner, tens una olla gran? Amb una durada de 60 minuts s'hi pot ensenyar l'esperança de l'insomni, la qual, amb imaginació i alegria, es poden superar fàcilment.